Tot i ser un dels problemes més habituals a la nostra societat, Berga és l'únic poble de Catalunya que dedica una fira a parlar de les al·lèrgies i intoleràncies alimentàries. Serà el dia 1 d'abril de les 10 del matí fins a les 8 de la tarda, on el Passeig de la Pau s'omplirà amb una àmplia oferta per dotar d'eines i també fer pedagogia sobre les malalties associades a les intoleràncies alimentàries i les al·lèrgies. Sota el títol Amb Sense, s'ha previst com l'any passat la venda d'aliments aptes per a persones amb alguna intolerància alimentària i que tenen dificultat per trobar productes concrets. El mercat es farà a l'aire lliure, si el temps ho permet, en ple Passeig de la Pau. A més de les parades d'alimentació per a persones amb intoleràncies, durant el dia es podran escoltar diverses xerrades i tallers de cuina on s'ensenyarà a cuinar sense al·lèrgens, a conviure amb adolescents celíacs, les dietes de moda i els passos per controlar un xoc anafilàctic produït per aliments, entre d'altres propostes destinades a centres educatius, com accions informatives a les escoles per abordar aquesta temàtica. Les al·lèrgies i intoleràncies alimentàries afecten a un 7 o 8% de la població, però encara hi ha molta gent que desconeix si tenen algun tipus de malaltia associada. Per això els metges i especialistes recomanen escoltar el nostre cos i visitar un metge si després de menjar sentim mal abdominal, sensació d'inflamació o diarrees.